Barcelona ofereix un ampli ventall comercial basat en la combinació del comerç tradicional d'origen familiar, les grans marques internacionals i el comerç innovador, contribuint a crear un model de ciutat única i mediterrània. L'Ajuntament de Barcelona treballa per fer del comerç una peça clau de vertebració de la ciutat, dinàmica, emprenedora i socialment cohesionada, que el considera un valor de qualitat i creixement econòmic. El comerç a Barcelona té la seva base en un comerç de proximitat, molt apreciat pels ciutadans. L'extens teixit comercial de qualitat de la ciutat és també part de la marca Barcelona. En aquesta xarxa hi juguen un paper important els establiments emblemàtics i centenaris, que formen part del paisatge urbà de la ciutat i que configuren un patrimoni que s'està preservant i posant en valor. A Barcelona hi ha 21 nuclis comercials on es pot passejar, mirar, comprar, menjar i gaudir d'activitats de lleure en una oferta plural i de qualitat que la situa entre les 10 ciutats europees amb més presència de comerç minorista internacional. Barcelona ofereix, doncs, un gran atractiu per al turisme de compres, un dels grans actius de Barcelona que no para de créixer. L'Ajuntament de Barcelona treballa per reforçar aquest posicionament donant suport a aquelles iniciatives del sector que ajuden a la promoció exterior de la ciutat. D'altra banda, la xarxa de mercats de Barcelona, la més gran d'Europa, ajuda a difondre la cultura alimentària basada en una dieta equilibrada, convertint la ciutat en referent mundial en la utilització dels mercats en benefici del benestar dels ciutadans. Els mercats són impulsors del desenvolupament econòmic local, la creació de llocs de treball, la regeneració urbana i el foment d'un entorn de vida sostenible. L'Ajuntament de Barcelona, d'acord amb els comerciants, està desenvolupant un pla per modernitzar-los dins d'una política d'impuls al comerç local i al desenvolupament econòmic per fer-los més competitius, impulsar el turisme i crear una cultura alimentària al seu voltant. Barcelona té 43 mercats públics que reben uns 65 milions de visites l'any, la meitat dels quals ja han estat modernitzats amb criteris de millora de les pràctiques comercials, d'eficiència energètica i mobilitat sostenible. Els mercats de Barcelona són espais públics d'interacció amb els ciutadans. Uns espais que miren cap al futur amb la introducció de nous serveis d'acord amb les necessitats comercials del segle XXI.